A l'estiu, el color groc predomina a la majoria de planes de l'interior de la península conreades per cereals. Això, juntament amb el sol, augmenten la sensació de calor, de paisatge sec, semiàrid. Per contra, aquestes mateixes contrades a la primavera, quan el sembrat està creixent, esdevenen un paradís de verdor que ho inunda tot. És una injecció de frescor que revitalitza el paisatge fins a l'horitzó, amb diverses tonalitats de verds acompanyats de tant en tant amb el toc vermell de les roselles. Justament és en aquesta època de l'any quan més s'agraeix recórrer turons i grans planes com tenen la intenció de fer-ho aquest grup de nois. Fem la sortida anual que anem a Montserrat, que gairebé, em sembla que gairebé ja fa 25 anys que hi anem. Gairebé des del 95 en endavant, fins poder més. Algun any han fallat, però vaja, i la cosa, hi ha hagut anys que hem sigut més, menys, però veig que continuem, això és bo. A les 7 del matí i davant del parc de bombers de la població d'Artesa de Segre, tot el grup es fa la foto abans d'iniciar la llarga ruta en bicicleta. Encara que no ho sembli, també hi ha alguna participant femenina. Encara falta una que està a Guissona, però dos. Sereu dos? Dos i una que surt de Guissona, tres. Ens trobem a mitjans del mes de maig a la població d'Artesa de Segre, situat a 45 quilòmetres en línia recta al nord-est de la ciutat de Lleida, i l'objectiu d'aquest grup de ciclistes és arribar fins al monestir de Montserrat, que es troba a més de 70 quilòmetres en línia recta d'Artesa de Segre. És una zona molt despoblada i és molt bonic de veure, i sobretot en aquesta època que està tots els camps florits i totes les plantes amb creixement i explosió, i és molt gratificant pedalar per aquesta zona i saber que això és casa per nosaltres. Molt maco, eh? La veritat és recomanable pedalar tan aviat al matí, veus uns paisatges preciosos, eh? I en aquesta època tot verd, molt guapo. Bon ritme aneu? Molt bé, de moment anem tots molt bé. Durant les primeres hores del matí, amb el sol baix, els tons verds dels camps són ben vius amb petits turons en alguns dels quals hi ha antigues esglésies i cases pairals que en altres temps cuidaven d'aquestes terres. Doncs hem sortit d'Artesa de Segre, hem anat cap a Seró, Tudela, pels plans d'aquests camps que podeu veure com aquesta zona. Hem sortit a la zona d'Oliola i ara anem cap a Sant Pol, que és una ermita que queda aquí just a darrere, i després direcció a Guissona. Una de les coses interessants del recorregut que porten a terme el Club Ciclista Q2 és que la major part es fa per pistes, enmig dels camps, fora de carreteres asfaltades, fins i tot passant per petits corriols. Petits bosquets semblen talment com illes de verd fos dins de l'oceà dels camps de blat, ordi i civada. De tant en tant es fan parades per reagrupar-se, però amb la fresca del matí el ritme és molt bo i s'avança ràpidament. Un dels indrets macos del recorregut és el Castell de les Sitges, documentat ja al segle XI. La forma i fisionomia actual és de posteriors reformes i es troba en tan bon estat que es pot visitar cada primer diumenge de mes. Per aquest indret isolat on sorprèn trobar una construcció tan ferma és per on passa tota la comitiva que, a bona pedalada, enfila pistes i corriols entre alzines per continuar més endavant, al costat d'immensos camps de cereals en direcció a la població de Guissona, on faran la primera parada de la jornada. Som a Guissona. Acabem de fer 36 quilòmetres amb 600 metres de desnivell. Hem parat a esmorzar i ara anem direcció cap a Vicfred i pararem a fer un avituallament abans d'arribar a travessar l'Eix.
Ens queda 70 quilòmetres d'aquí a Montserrat encara. Tots arribaran. Després de mitja hora, tothom es posa a pedalar amb la seva bicicleta, si bé n'hi ha que van en tàndem, una bicicleta de muntanya de 2 places. La sortida de Guissona es fa per la carretera i sortejant totes les rotondes fins a enfilar tan aviat es pot la primera pista. Bé, a veure com va la ruteta. Sí, home, sí, això es farà ràpid, això. Vinga, va. Entre els diferents pobles per on passa el grup es troba Sant Guim de la Plana, situat cap a la part central de la Segarra. Aquí també hi ha les restes d'un antic castell. El grup passa molt estirat, entre altres qüestions perquè algú ha tingut problemes. Hi ha hagut una trencada de cadena i ara el grup s'ha anat dispersant, però ens tornarem a trobar. De totes maneres, tothom fa via, ja que al cap de pocs quilòmetres hi ha una parada obligada on tots s'hauran de reagrupar. Estem muntant un avituallament pels biciclistes. Aquí al Codal això mos ho correm molt. Sempre ho intentem fer el més bé que puguem perquè estiguen supercontents. Ben refrescadets, de cerveses, Coca-Coles, aquarius, aigua, xutxeries, de tot. Que no els hi falta de res. Déu-n'hi-do, molta calor, molt sol. Després ja veurem a migdia. De les 3 dones que participen en aquesta pedalada, una d'elles, la més jove, és regidora d'Artesa de Segre. Bueno, doncs també hi ha la festa del pedal, llavors el cap de setmana s'ha d'aprofitar per poder fer moltes coses i al final també una mica conèixer el territori que tens més a prop de casa amb la bici i així doncs, també és molt bonic. I el paisatge en aquesta època d'any és una passada. Un cop tothom s'ha hidratat convenientment, entre xerrada i després d'inflar alguna roda, tot el grup es posa en marxa amb el president del club al davant. Bé, ja tenim un bon bocí fet i vaja, ara ens queda acabar de baixar un portet i un parell de quilòmetres o 3 per arribar a Mas d'Entronc, allà parar de dinar i a recuperar forces una mica i vinga. I després de dinar acabarem de pujar fins a la Serra de Rubió, llavors ja veiem Montserrat a vistes i llavors a tirar fins a Montserrat ja a fer l'acabament. A part d'algun pinxasso, alguna cadena trencada, lo típic, però de moment una caiguda però no ha estat res, algun en surt petit, de moment tot bé, anem bé. La ruta creua tota la comarca de Segarra, de ponent a llevant, per paratges plans amb suaus ondulacions i, per tant, sense cap fort desnivell. A més, la majoria de pistes per on circulen són amples i en molt bon estat, de manera que permet anar fent quilòmetres amb relativa comoditat, malgrat el sol i la calor, que cada cop és més accentuada. Després de més de 15 quilòmetres circulant entre camps de cereals i alguns turons de pinedes, arriben de baixada al poble de Prats de Rei, del que es té constància en època dels romans. Ja fa uns quilòmetres que han deixat la comarca de la Segarra i circulen per la comarca de l'Anoia, a la seva part més septentrional. Com que a partir d'ara els espera una bona pujada, al cap de poc tothom es reagrupa en el segon avituallament de la jornada. Altre cop hi ha una gran estesa de bicicletes pel terra, entre les que hi ha el tàndem. El pla, com que tots dos apretem, va molt bé, però a les pujades el pes dels dos es nota i es fa més dur, però també es tracta d'això, d'agafar la mateixa cadència els dos, ajudar-nos amb la pedalada i amunt. El sol cau a plom i la calor és intensa. Per això, tothom agraeix l'avituallament on poden tornar-se a hidratar i, si cal, remullar-se, amb molt bon ambient entre tots els participants d'aquesta aventura col·lectiva. Tinc 72 anys i anem sofà no fa com nosaltres, vull dir, vaig fent. Les pujades vaig pujant, poder una mica més encara. Per què? I això? Home, perquè porta una mica d'ajuda, m'espenyen. Tot seguit es reemprèn la pedalada amb la possibilitat d'anar per pista o bé per un corriol.
Els més joves no s'ho pensen dos cops i enfilen la pujada. També la regidora d'Artesa de Segre i fins i tot en Josep Maria, el més veterà del grup. Ara el paisatge ha canviat radicalment. De les planes de cereals s'ha passat a boscos de pi blanc que recobreixen bona part del vessant nord de la Serra del Rubió. Això significa que els espera una llarga pujada, però amb la millor recompensa de la jornada, el dinar i un bon descans. Així que tothom pedala amb ganes fins al punt que entre els primers en arribar al refugi Mas del Tronc es troba en Josep Maria. Alguns arriben amb algun petit problema. Bueno, aquells bots baixant, al final el ciento de carbono massa lleuger. Estem al refugi Mas del Tronc, estem al quilòmetre 70, fa un dia de molta calor, però no hem tingut cap averia mecànica ni cap caiguda. Ens queden uns 30 quilòmetres i arribem a Montserrat. Amb un avituallament més estem a Montserrat. És el moment d'aprofitar l'ombra per descansar i fins i tot adormir-se. Però a la que arriba el menjar, tothom s'afanya a omplir el plat de pasta i a entaular-se. Bueno, de moment en aquesta hora ja hi ha gana, no? Compte que bé, clar que sí. Això és important, Això i això, collonot. Encara que ja han fet molt més de la meitat del camí, és important carregar les bateries per arribar amb les millors condicions a la meta. Abans de tornar a pujar les bicicletes, cal fer alguns estiraments i posar-se crema de protecció solar, ja que en cas contrari, braços i cames queden com a gambes. Doncs mira, a tornar-hi. I de moment una pujadeta sí, i tant. Arribarem. Amb la panxa plena segur que arribem. I la que l'hem d'emplenar. La pujada que els falta és per arribar fins a la part superior de la Serra del Rubió, que al seu vessant sud davalla notablement cap a la Conca d'Òdena. És una zona ventada i per això hi ha una gran munió de molins de vent. El punt més alt de la Serra de Rubió fa 867 metres d'altitud, però bona part de la serralada es manté per sobre els 700, de manera que permet gaudir de magnífiques vistes sobre la meitat est de Catalunya. Aquí tenim el nostre objectiu, la muntanya de Montserrat. Aquí és obligada una foto del grup per tot seguit iniciar el que molt probablement és el descens més llarg de tot el recorregut cap a la muntanya de Montserrat. Fins a la última pujada per arribar al monestir de Montserrat encara hi ha petites remuntades i baixades, algunes per corriols, però en general per pistes forestals en molt bon estat. Aquí tenim el tàndem avançant, tasca força més feixuga que no pas anar amb una bicicleta sola, ja que els dos ciclistes han d'anar contínuament sincronitzats. La majoria dels participants d'aquesta romeria a Montserrat són fans indiscutibles de la bicicleta, com el regidor de Turisme i Medi Ambient d'Artesa de Segre. Però amb un cotxe tens tard, tens calor, hi ha bussos. Amb bicicleta tu neixes al paisatge i el disfrutes. Si hi ha una pujada disfrutaràs de les vistes de les valls quan siguis dalt. És diferent. Al cap de l'any faig més quilòmetres en bicicleta que amb cotxe. Qui també pedala amb ganes i amb molts ànims és el president del Club Q2. Ens queden 20 quilòmetres per arribar a Montserrat. Ja ho tenim. Una mica cansadets ja. Però s'aguanta, fins al final sempre, fins al final. Si hi ha alguna incidència, el vehicle de suport ràpidament actua. En aquest cas, només ha calgut inflar una roda per continuar endavant fins a arribar al darrer punt d'avituallament. Hi ha set o què? Hòstia, si n'hi ha. Els darrers quilòmetres s'han de fer per la carretera que passa pel vessant nord de la muntanya de Montserrat, per sota les altives parets d'Agulles i, posteriorment, de tota la serralada fins a arribar al monestir, on, per sorpresa, el primer en aparèixer és ni més ni menys que el més veterà del grup, en Josep Maria Ferrer.
Tot seguit van arribant la resta de ciclistes que han d'enfilar la darrera pujada fins a la plaça del Monestir, final d'aquesta llarga aventura. Molt content, perquè hem recuperat una molt bona tradició de vindre a Montserrat. És una de les sortides emblemàtiques del club. El club té uns 25 anys d'història i l'hem realitzat durant uns 23 anys. Només l'hem deixat de realitzar l'any de la pandèmia i l'any passat la vam realitzar 5 socis del club anar i tornar el mateix dia. Sí, molt bé, superemocionant. La veritat és que quan arribes aquí t'emociones de veritat, l'esforç, l'ambient, és guapíssim, sí, sí. Me ha parecido algo increíble. Es que ayer a las 10 de la mañana ni siquiera pensaba de ir a hacer esta ruta, pero por coincidencias de la vida, a las 11 pues me levanté esta bicicleta y cap a Montserrat. Me ha gustado muchísimo, con la gente de Artesa, con la gente de Cataluña que viven aquí, pasar por la tierra de Cataluña es que impresionante, que estoy súper feliz de estar aquí. Amb l'arribada del darrer corredor i la foto de conjunt es posa punt i final als 100 quilòmetres de pedalada per entre els verds conreus de secà de l'interior de Catalunya.